Dia 29, resolent problemes de selectivitat. Exercici 1. Volem construir un marc rectangular de fusta que delimiti una àrea de 2 metres quadrats. Sabem que el preu de la fusta és de 7,5 euros per metre per als costats horitzontals i de 12,5 euros per metre pels costats verticals. Determineu les dimensions que ha de tenir el rectangle perquè el cost total del marc sigui el mínim possible. Quin és aquest cost mínim? En aquest problema d'optimització ens diuen que tenim un marc de fotos i hi ha l'horitzontal que val X, la vertical que val Y, i la fusta horitzontal ens val 7,5 euros per metre i la vertical 12,5. Per tant, la funció del preu serà 7,5 per 2x, perquè hi ha dos ratlles horitzontals, i 12,5 per 2y, perquè hi ha dos fustes verticals. Llavors aquí tenim la funció, hi ha x i y, i ara, com tot problema d'optimització, hem de trobar el nexe entre aquestes dues. I ens diuen que l'àrea d'aquest marc ha de ser de 2 metres quadrats. Per tant, la x per la y ha de ser 2. Si ara aïllem la y, tenim que la y ha de ser 2 entre x, perquè aquesta x ha passat a dividir. Si ara afegim aquesta y aquí, ens sortirà que el preu en funció de x és, això es queda igual, per tant, 15x més 25 per 2 entre x. Per tant, el preu serà 15x més 50 entre x. Aquesta és la funció que haurem d'optimitzar. Per optimitzar-la, el que hem de fer és fer una derivada. Fem la derivada del preu, serà 15, perquè això és un polinomi de grau 1, menys 50x quadrat. I ara fem la segona derivada, aquest 15 se'n va i això ens quedarà 100 entre x a la 3. Hem fet la segona derivada per comprovar que és un màxim o un mínim. El que hem de fer ara és igualar això a 0, perquè així ens dona el resultat. Tenim, per tant, que 15 serà igual 50 entre x quadrat, perquè aquesta fracció passa a sumar a l'altra banda, i ara intercanviem aquests dos. L'x quadrat passa a multiplicar i el 15 passa a dividir. Per tant, tenim 50 entre 15, i per tant la x serà arrel de 50 entre 15. Això es pot simplificar perquè podem dividir per 5, i per tant ens quedarà 10 entre 3. Aquesta serà la x, és a dir, la distància horitzontal del marc. Ara ja tenim la x i el que hem de fer és calcular la y i calcular el preu. La y teníem que era 2 entre x. Per tant, en aquest cas serà 2 entre arrel de 10 entre 3. Si racionalitzem això, l'arrel de 3 passa a sobre i aquí és arrel de 10, que podem multiplicar per arrel de 10 i a sobre també arrel de 10, i això el que aconseguim és aquí una arrel de 30 i a sota que estigui dividit entre 10. Si ho simplifiquem encara més, serà arrel de 30 entre 5. Això és la y. En aquest cas també ho podíem racionalitzar i per tant multiplicar per arrel de 3, per tant arrel de 30, i a sota ens quedava un 3. El que hem de fer ara és calcular aquest preu. Posem la x i la y a la fórmula del preu que havíem calculat a la primera part de l'exercici. Veiem doncs que són 15 per arrel de 30 entre 3 més 25 per arrel de 30 entre 5. Aquests dos números es poden dividir, per tant serà 5 arrel de 30 més 5 arrel de 30, perquè 15 entre 3, 5, i 25 entre 5, 5. Per tant, el preu del marc serà de 10 arrel de 30 euros. Evidentment, això és un número infinit i, per tant, s'haurà d'ajustar els decimals dels euros. Demà, geometria.